el 27 d'abril es va promulgar la llei del estatut de la víctima que a més a més entra en vigor si recordeu, doncs demà mateix dia 20, 28 d'octubre per tant estem en un tema de, de plena actualitat és per això que ens vam bueno, vam creure convenient que dins del, del cicle de conferències en criminologia i execució penal que cada any organitza al centre d'estudis i que a més a més porta el títol genèric d'espais d'actualitat, doncs tinguéssim un espai d'actualitat que ja és l'última a més a més del cicle eh, el dia d'avui sobre eh, aquesta llei i sobre el seu impacte sobretot en l'àmbit doncs, que més té eh, a veure amb el Departament de Justícia que és tot l'àmbit d'atenció a la víctima, d'execució penal i de mediació penal. La llei de l'Estatut de la Víctima aplega en, en un sol document jurídic doncs, el, el, catàleg de drets de totes les víctimes de, tot, de tota mena de, de delictes. I d'alguna manera bueno, és la transposició a nivell espanyol de les directives europees i més en concret de la directiva de 2012 no, que, que sobre la, les, les disposicions mínimes en relació justament a la, a les, als drets de les víctimes dels delictes. Penso que tots ens hem de felicitar del paper que finalment la víctima té o està eh, aconseguint no? eh, actualment en l'àmbit de, de, de l'execució de penes i en l'àmbit del, del procés penal en general. No fa tants anys que parlàvem de la víctima com la terna oblidada del, del procés penal, com la, aquella persona que no tenia ni significava res en tot el, el món del dret penal. I això amb els anys s'ha doncs, anat canviant substancialment i, i bueno, penso que això són sempre, és de llei, no? mai millor dit, i, i, i són sempre bones notícies. La qual cosa no treu que, que més enllà d'això doncs, puguem reflexionar i segur que ho fem al llarg també d'aquesta tarda de quins són els límits d'aquest paper de la víctima i fins a quin punt s'ha doncs, d'intervenir en determinats processos d'evolució de, de dels, dels infractors o dels victimaris o, o altres temes doncs, que que, no, que ens poden portar doncs, a reflexionar i segur que a debatre al llarg de la tarda d'avui. Bé, per parlar de totes aquestes qüestions, estic molt ben acompanyada a la taula i m'agradaria presentar-los a, a les persones doncs, que intervindran. En primer lloc, eh, el doctor Josep Maria Tamarit, que és la persona que farà la ponència principal de la tarda, que ens aportarà les, les idees fonamentals d'aquesta nova llei de l'Estatut de la Víctima i de les seves repercussions. I dir-vos que el, el Josep Maria Tamarit és catedràtic de Dret Penal de la UOC i de la Universitat de Lleida, director del programa de Criminologia de la UOC i coordinador del grup Consolidat de Recerca sobre el Sistema de Justícia Penal. Després del doctor Tamarit, hem demanat a dues persones que ens acompanyen també a la taula per Uh, acostar-nos d'una manera més breu el que seria uh, aquestes repercussions més pràctiques de la llei en l'àmbit de l'atenció a la víctima, la mediació penal i l'execució penal. I després del doctor Tamarit intervindrà la senyora Lídia serrat -Ocell, que és la cap de l'àrea de reparació i atenció a la víctima i que parlarà de l'impacte de la directiva en aquests àmbits i també en general en tot l'àmbit d'execució de penal a la comunitat i de justícia juvenil. I el senyor Josep Paul ho farà tot seguit. Ell és el cap de servei de classificació de la Direcció General de Serveis Penitenciaris i parlarà també de l'impacte d'aquesta llei en el sistema penitenciari català. Ho farem tot seguit en, en aquest ordre i al final doncs, obrirem un espai de debat perquè tots vostès puguin fer les seves aportacions i les seves preguntes. Doncs Josep Maria, quan vulguis. Moltes gràcies.